Tenim ja una mica de retard, doncs comencem amb en Jaume Perarnau. Doncs, destacat conservador del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya i que ens presenta el pas de les activitats manufactureres i preindustrials en la industrialització del Pirineu català. Doncs, en Jaume, teniu la paraula per 10 minuts i faré com en Francesc, a 2 minuts abans del final us diré. He de ser molt escuet, d'anar molt ràpid, perquè com que es publicaran les actes doncs ja podrem explicar. Però sí que va bé i molt interessant la ponència d'en Jacinto Bonales, perquè justament la idea final que deia és la que intentaré explicar-vos en el sentit sobretot del procés d'industrialització, ja situat ja més a finals del segle XVIII i del segle XIX, i sobretot per treure aquest mite de que la industrialització es fa a Barcelona, apareix com un bolet i que fins i tot els mapes d'industrialització al Pirineu n'hi ha alguns que per disseny a vegades ni surt en aquest cas. Per tant, la idea és, en aquesta, és evident que el volum i les quantitats no són comparatives, això és cert, però sí que ens hem de situar amb la importància que realment va tenir. Aquí tenim. Sobretot jo incidiré que és un lloc que és el que produeix la industrialització, és el lloc d'arribada dels màxims coneixements científics i tècnics que es donen a Europa, passen pel Pirineu. I després que és un model que és circular en el sentit de canvi social. Els grans canvis es produeixen pels canvis de model social i a dia d'avui estem en un nou model social que justament el que torna a fer és actualitzat el mateix model social que teníem. I tornaré sobre això. Motor manufacturer o preindustrial, podeu dir-li la paraula que vulgueu, jo prefereixo utilitzar manufacturer perquè manufacturer tots els processos, siguin per petits que siguin, hi ha un procés de manufactura, si no són artesanals. I per tant, l'artesania és una cosa, la manufactura n'és una altra. Sí que té un paper destacadíssim. Fins i tot són activitats productives imprescindibles, directa o indirectament. Directa o indirectament perquè són el lloc de producció de l'energia, de les matèries primeres, de la mà d'obra que desenvoluparà això. Sí que és una indústria rural dispersa davant del model que sempre s'explica d'indústria urbana concentrada, però sí que són indústria, i quan parlem d'indústria hem de tenir present els dos models. La industrialització entesa ja ple segle XIX i sobretot segle XX, no deixa de ser un model social d'acumulació. Acumulació de tres coses, i entendrem una mica el prejudici que fa en les zones rurals i del Pirineu. És acumulació dels processos productius, apareix el model fàbrica, allò que en diem l'edifici fàbrica no deixa de ser una acumulació del procés productiu en un sol lloc. Hi ha un procés d'acumulació del capital, és quan apareixen les societats anònimes, societats limitades, les empreses. El que fem és acumular capital i riscos, i la tercera acumulació és l'acumulació de la mà d'obra. Si tenim acumulat el procés de producció, hem d'acumular també, i per això creixen les ciutats, per això hi ha tota aquesta volguda o no volguda, com es comentava, acumulació també de persones. Penseu que a començaments del segle XIX la majoria de catalans habitaven en nuclis rurals. 2 de cada 3 persones vivien en pobles de menys de 1.000 habitants. 2 de cada 3. A l'acabament del segle XIX, solament 1 de cada 3. Per tant, en un segle hi ha. I on va aquesta gent? No va a les ciutats mitjanes ni als pobles mitjans. Les ciutats mitjanes de 2.000 a 10.000 habitants no creixen com creixen les de més de 10.000. Sinó que es desplacen a les ciutats ja més grans.
Hi ha multitud d'activitats. Al Pirineu podreu trobar, amb major desenvolupament o no, totes les activitats hagudes i per haver. Totes. I per tant, això ens dona la importància que té com a recursos primers. Per poder haver-hi un procés d'industrialització hi ha la necessitat en aquells moments de l'energia hidràulica, aigua, carbó i bosc. Tota la indústria derivada del bosc és pràcticament imprescindible, d'una manera directa o indirecta. Directa per cremar, per generar energia, per fer anar els forns, per fer anar les màquines, per fabricar les màquines, per fabricar taulons, per la construcció, per fer vaixells, per tot. La llista no hi entraré, però la podeu trobar, hi ha molts treballs fets sobre tots els recursos que es poden trobar. La idea, però, per mi és treure, rebutjar completament que l'activitat econòmica d'aquesta societat és una economia d'autosubsistència, de muntanya, de misèria, pràcticament, si em permeteu la paraula. La misèria, des d'un punt de vista d'ara, existeix a tot el país, en aquest cas exactament per igual. Aquí a la dreta, potser no es veu, però ja ho publicarem, això és els intendents de la Marina de l'Estat, doncs van a marcar els arbres que han de fer per fer els vaixells. I aquí hi ha la relació de boscos, hi ha milions d'arbres a tallar, dels quals més del 70% són a la comarca de l'Alt Urgell. Més del 70% dels milions d'arbres que es tallen. Campomanes, també a l'època finals del segle XVIII, també en Maluquer, penso que cal parlar d'indústria, diuen tradicional o popular, és indústria. Aquest concepte d'indústria tradicional a mi no em acaba d'agradar perquè dona peu a un cert folclorisme, a una certa etnografia, diguem-ne, amb tots els... Però sí que hem de tenir clar que és un espai essencial de producció i de proveïment, d'explotació dels recursos forestals, dels recursos energètics, de fabricació del que en diem teixits senzills, però que no són senzills. Abans parlàvem a Manresa, la fàbrica dels panyos. Què és un panyo? Què és un drap? La gent es deu pensar que feien draps, perquè a dia d'avui no. Feien metres i metres de teixit ample d'un tipus de teixit de llana. El drap és un tipus. Si no expliquem què és una estamenya, què és un cordellat, què és un drap, què és un pany, no sabrem què és. La gent de Gala, la burgesia de Barcelona, vesteix de llana. La llana és la roba de luxe. I es poden fer també. I també es fan barretines i faixes, també, però no és això. Aquí us he posat, i després hi ha la mineria. Tots els recursos de l'ampli sector de la mineria que pugueu trobar doncs són molt importants. Aquí, per exemple, trobareu accions i empreses que tenen la continuïtat en explotar aquests recursos, mines del Pirineu, carbons de la Seu d'Urgell, carburs del Freser, que a Berga hi haurà carburos metàl·licos, la pròpia colònia que hi ha. Cens de la indústria cotonera, encara sí. Vaig ràpid, doncs molt salto. Aquí trobareu anuncis de totes aquestes empreses que hi ha. La industrialització, poso l'exemple, ara es fa el centenari, sortirà un llibre la setmana que ve, un cas per mi excepcional, que és la cooperativa del Cadí. La cooperativa del Cadí és com tot aquest procés. Per tant, hi ha una iniciativa. L'altra és Taurus, a Oliana. Per tant, l'activitat industrial té una certa continuïtat, no lineal, però té una continuïtat que no és lineal amb això. Les galetes Birba, exactament el mateix, d'una botigueta amb tots els respectes de fer galetes, s'acaba amb una empresa potenta. Sobretot volia incidir en això, punt d'arribada a la innovació tecnològica. És el lloc on tota la innovació que es fa a França, abans es parlava de que no es pot comprar res, és cert. I aquesta és la zona que té més moviment de persones, de coneixements, de compra-venda amb la frontera, de sempre per contacte de proximitat
i perquè també el contraband, no n'hem d'amagar, ha estat una forma de viure. El primer telemecànic que es posa a tot l'estat espanyol es passa desmuntat i està escrit durant dies totes les peces dalt d'una mula, desmuntat i es torna a muntar a Berga les peces, i per tant es fa així. La bergadana no deixa de ser, aquí teniu la Maxerina, un fuster de Berga que se'n va a França, veu la màquina anglesa d'en Hergreaves i la còpia amb un paper. La còpia malament perquè primer no funciona fins que després l'adapten. Per tant, hi ha aquest coneixement i aquesta voluntat. Però a banda d'aquest fet més anecdòtic, per exemple, també us poso que abans de la Maxerina, Francesc Montagut a Puigcerdà ja fa una adaptació d'una Molteni, i està escrit. O bé aquesta anècdota que no és tan anecdòtica, a Olot hi ha els primers telers amb sistema Jacquard, els primers que es té coneixement. A Terrassa i a Sabadell escriuen que saben que a Olot hi ha un tipus de màquines que no les han vist mai. És a dir, sí que ja estan funcionant, però Terrassa i Olot, que després, a Terrassa i Sabadell, no ho coneixen. O fer l'Eudald Comià, que fa àcid sulfúric a Berga, perquè ve un francès que els hi fa. Això seria constant. Quan ja passem a un procés d'industrialització, també s'industrialitza fins i tot els rovellons. Ja està inventat les conserves i la comercialització abans de la guerra. O la fabricació de llet condensada en pols. Tot això ja existeix. Vaig molt ràpid per no enrotllar-me molt. El tema de l'energia, l'electricitat, en aquell moment i encara ara, és del Pirineu. La majoria. I després, molt important, tota la transformació de la indústria agroalimentària, encara a dia d'avui, amb el pes importantíssim que té de fer llonganisses a casa, es passa a fer botigues que venen llonganisses i grans empreses que fan llonganisses. Aquí tindreu Sant Llorenç, aquí en tindreu de tot arreu, l'Ubac d'Organyà, tot això, o grans empreses com la Noel a Olot. I això existeix des de molt abans de la guerra. Transformació també de destil·leries, d'aiguardent, de licors, etc. Farineres, multituds, centenars de molins hidràulics que alguns desapareixen i no tenen continuïtat lineal, apareixen les farineres. Una farinera a la Seu d'Urgell cobreix tots els centenars de molins hidràulics que hi podia haver en tots els pobles de la comarca. Vaig ràpid perquè veig que ja em passo un minut i acabo. I l'última idea, un model per mi social circular. A dia d'avui tornem a tenir vinya a prop de Tremp, tornem a fer aquesta circulació i tornem a posar en valor allò que en diem, sobretot en el camp de l'agroturisme, quilòmetre zero, ecològic, de proximitat, és el model que ja existia a finals del segle XVIII, el mateix, amb una diferència, que abans era per necessitat i a dia d'avui és perquè optem o podem escollir. I finalment, una indústria nova que existeix, que és tota la indústria que es deriva de la pròpia industrialització. El turisme, el lleure, l'esport, dona compte a tot un altre model social. Aquí trobareu, o anecdòtic, per exemple, això ens queda per analitzar tot aquest coneixement d'innovació, no solament el que ens arriba, sinó la gent d'aquí que es desplaça per ser innovadors fora del territori. Això s'ha d'estudiar. Jaume Nicolau, per exemple, és el senyor que rep la gran majoria de reiers del Pirineu a Tortosa. Per què? Perquè fa les caixes de la fruita de València i les serradores del senyor Nicolau es fa a través de la fusta d'aquí. I ja està, i això és la idea que tenia, i sobretot incidir en tots aquests punts que ens cal estudiar, perquè estan pocs coneguts, de la gran importància de la innovació tecnològica i científica que hi ha al territori. Disculpa que m'he passat. Gràcies. Moltes gràcies per aquesta presentació àmplia i bé, llegirem
l'article de manera precisa. Doncs, una nova comunicació de Josep Porredon i Lluís Obiols sobre la Farga de Noves de Segre. Donc, Lluís... Bé, bon dia a tothom. Fins ara hem escoltat tot un seguit d'intervencions potser més genèriques i potser ens donen aquestes tendències, no? Que al final són les que ens ajuden a interpretar el per què passen les coses, no? Com ens ha insistit molt el Jacinto. Jo us exposaré una cosa molt més concreta, però que al final és una mostra, no? De com la suma d'aquestes petites aportacions precises ens poden acabar permetent després d'oferir aquestes tendències generals. En aquest cas és aquest treball que presentem conjuntament amb el Josep Porredon sobre una farga, un establiment concret, una farga que hi ha a Noves de Segre, a l'Alt Urgell. No cal que parlem de la importància de la indústria del ferro, ja s'ha fet i ja és prou conegut, però en tot cas el que pretenem amb aquesta aportació és això, oferir un estudi de cas precís, concret, detallat, entendre el per què de la ubicació d'aquest establiment, que és un lloc una mica estrany, és un lloc lluny de qualsevol mena de ferro, és un lloc que segurament està situada aquesta farga on està, ara ho veurem, per una qüestió d'accés al combustible, que és el gran problema en el cas de les fargues de ferro, el consum enorme de carbó, i això, acotar cronològicament el període de funcionament de la farga, i caracteritzar una mica el funcionament. No ho podrem desenvolupar ara, ja ho veureu al text, però entendre això, la procedència de les matèries primeres, on es comercialitza el producte acabat, i sobretot aquesta implicació de les persones i de les famílies que estan intervenint amb la gestió d'aquest establiment. Per què parlem de la Farga de Noves? Pràcticament perquè és un establiment inèdit. Coneixem moltes fargues, en tenim molta informació, però la Farga de Noves havia passat desapercebuda fins no fa pas molts anys. Simplement hi havia aquesta menció del Francisco de Zamora, sabeu, el viatger aquest que anava voltant per Catalunya, que sortint al Congost de Tres Ponts, després d'Organyà, explica això. Pasadas estas estrecheces empieza a abrirse el terreno y cómo se suavizan los montes, y se hallan los hostalets de Tost. Y si a la izquierda se alcanza a ver la herrería de Noda, sin verse en estos terrenos monte algunos. Per lògica, això ens fa pensar, el punt que veieu a la dreta de tot és per on passa ell, per on passa Francisco de Zamora, el punt que veieu al mig és on hi ha Noves de Segre, pensem que parla realment d'aquesta herreria de Noves, devia escriure Noda, però volia dir Noves, i realment a Noves no hi ha cap farga, no hi ha cap establiment de producció de ferro, però sí que una mica més amunt, on teniu el punt de l'esquerra, el terme de Malgrat, no pas Malgrat de Mar, Malgrat de Noves, és on hi ha un edifici singular que, a més, si anem a mirar altres fonts documentals, veurem com encara a les minutes de mapes municipals de principis del segle XX s'identifica com la Farga Ruïnes. Per tant, aquí s'assembla que tot plegat ens quadrava. És un establiment del que, com dèiem, hi ha molt poques dades. Amb el transcurs de tota la recerca que es va fer durant l'elaboració de l'Inventari de Patrimoni Industrial de l'Alt Urgell, es va localitzar l'establiment d'aquesta farga, és un establiment que està, com tots, els drets d'aigua, a l'Arxiu de la Corona d'Aragó, i a partir d'aquí es va fer alguns treballs de difusió. Es va publicar un article al Congrés de Mineria i Metal·lúrgia Històriques de León del 2008, un petit article de difusió a la revista Cadí Pedraforca el 2009, però això és tot el que hi havia. Bé, era un tema que havia quedat una mica pendent i que en aquest cas amb el Josep Porredon vam començar a fer una recerca molt més sistemàtica de noves fonts documentals. No us explicaré ara tot el que hem trobat, com dèiem, perquè si no ens allargaríem molt, però en tot cas tenim aquest establiment de l'Arxiu de la Corona d'Aragó de l'any 1779, tenim un seguit de documents notarials sobre la constitució de les companyies comercials i les companyies que explotaven aquesta farga, tenim dades sobre els habitants que hi havia a la farga, la seva procedència i amb quines cronologies. Veieu que entre 1786 i 1811 a la documentació parroquial trobem persones que estan vivint físicament allà, evidentment procures, compravendes i alguns plets també que ens poden aportar informació sobre el funcionament d'aquesta farga. Sobretot ens ha interessat parlar de les persones, sobretot d'aquest tal Andrés Martí, que és una mica el promotor, que era natural de Bar, però que era veí d'Arfa,
que inicialment arrende una molina serradora, compra aquell mateix terreny i és el qui, l'any 79, fa la sol·licitud d'establiment per construir allà aquella farga. Però sobretot també la participació de totes aquestes grans famílies destacades a nivell econòmic, a molts àmbits comercials i sobretot també amb el món del ferro, com els Girbers, en parlàvem, els Girbers d'Er, els Bordons de Solsona, una de les grans, en podríem dir, multinacionals des d'un punt de vista actual, que intervenien en molts àmbits econòmics, els Sants de Barutell, els Moré d'Age, els Espel de Bagà, els Espré de Sant Joan de les Abadesses, per tant, com dèiem, grans famílies amb un potencial econòmic enorme. Això ens permet definir una xarxa territorial d'àmbit, com veieu, de pràcticament tot el Principat i més enllà. Abans també el Jacinto ens ho deia, com el Tractat dels Pirineus obliga a reconfigurar el món del ferro. En aquest cas, la Farga de Noves s'abasteix sobretot dels meners de Querol, els meners de les mines de Pimoren, per tant, amb una frontera pel mig, i suposem que amb totes les maniobres estranyes, inclòs un magatzem a Saneja que devia servir a tocar de la frontera per fer algun moviment potser no del tot legal, cosa que evidentment això no tenim a la documentació, però en tot cas ens permet veure com un estudi d'un cas molt concret té un abast que arriba a tot el Principat, com dèiem. Aquests socis comercials amb una importància fonamental de Solsona. Solsona és una vila molt potent, també per la seva localització, al mig del Principat. Sabeu que ja a Solsona també abans ens parlàveu de la Farga de Tuixén al segle XV. A principis del segle XVI ja hi ha una companyia que explota la Farga de Tuixén amb gent a Solsona. Per tant, a finals del segle XVIII continua havent aquesta importància de Solsona. Com dèiem, tot aquest àmbit una mica del món del ferro, Bagà, Sant Joan de les Abadesses, llocs on és habitual que hi hagi famílies implicades amb la producció i amb la comercialització del ferro, i aquesta ruta comercial que veieu que pràcticament va seguint el Cardener, Solsona, Cardona, Manresa, Barcelona, són els grans mercats on es porta aquest ferro. Hi ha una curiositat que és que trobem molt poca relació amb la vessant pallaresa, per exemple, amb els Castellarnau de Lins, amb les grans famílies ferreres del Pallars, que és un moment també important a nivell econòmic. Aquí veiem que hi ha molt poca relació cap a aquell sector, en canvi sí que en trobem molta cap a l'est. Per finalitzar una mica, com dèiem, ja ho desenvoluparem al text, una de les coses que pensem que és singular és la conservació d'un edifici prou notable. Un edifici... El cotxe està molt bé perquè ens permet veure la mida de l'edifici, és una cosa que és interessant. Penseu que això és la meitat de l'edifici original, és el que es conserva, com veieu, amb un procés de degradació bastant imparable. Sembla que això correspondria a l'hostal que hi havia adossat a la Farga, que és pròpiament la façana que veieu a l'esquerra amb aquestes finestres, i un espai de magatzem, que seria la porta que veieu a tocar del cotxe, no és el garatge, allò. I al costat, a la dreta, hi havia la continuació d'aquest edifici on sembla que hi hauria hagut el que segurament ens hauria agradat més que s'hagués conservat, que és pròpiament l'obrador. Hi ha algun punt on sembla que s'intueix encara els punts de caiguda de l'aigua. Evidentment, al voltant veiem camins d'accés, el canal, que encara fa uns anys estava en funcionament pel regadiu i per tant s'ha conservat prou bé, i sobretot aquest magatzem, aquest espai que suposem que és de magatzem, bàsicament perquè no hi ha finestres, és un espai molt fosc, molt tancat i no hi ha cap tipus de comunicació ni amb els canals d'aigua ni amb els altres espais, on a més hi trobem evidentment escòries aprofitades per fer les parets. Per tant, és una mica la intenció, poder transmetre l'existència d'aquest establiment, que era desconegut tant a nivell documental com a nivell físic, un establiment que té una vida curta, entre 1779, quan s'ofereix aquest establiment, i si més no 1808, quan encara sabem que està en funcionament, no sembla que gaire més tard encara ho estigui. Hi ha mencions posteriors de l'any 1824, 1831, però molt sovint són amb obres genèriques, diccionaris, aquelles cites típiques. Noves de Segre, s'encuentra una herreria. Molt bé, potser les dades són de fa 20 anys, no? L'herreria i llavors ja no hi era. Un establiment amb moltes transaccions, amb molts canvis. En aquest període hi ha diverses companyies comercials, hi ha compravendes, hi ha entrades i sortides de socis, per tant, molt dinàmic. Aquesta participació de famílies destacades amb el món del ferro i de la farga, i molt important també amb la línia del que estem parlant avui, aquesta mobilitat de persones i de productes. Molts treballadors de Cerdanya, que són aquestes persones que viuen a la Farga, originàries de Cerdanya però que s'estableixen allà per treballar a aquest establiment.
i com dèiem, una farga pràcticament inèdita i un edifici, pensem que molt notable, poc habitual que es conservin en el cas de les fargues de ferro al nostre país i en perill imminent de desaparició. Per tant, una mica la idea és poder aportar aquestes dades, poder sistematitzar la informació que disposem a data d'avui i, si més no, doncs que aquest establiment s'incorpori amb el discurs general quan estem parlant d'aquest sector. Moltes gràcies. Gràcies, Lluís, i molt interessant també. Doncs té la paraula ara la Rosa Serra. No és... de pòsters, sí, d'acord. Doncs fem les comunicacions de pòster amb Ricard Oliva. Sí, ho fem des de darrere. Ho comencem per la darrere. No, des del fons, ell. A veure, un segonet, us explico. Teniu allí al fons 5 pòsters, això són les comunicacions pòsters, hem ficat 2 del projecte de pobres abandonats, el del joc de clau és tu, que és un joc sobre pobres abandonats, i el del projecte, i després teniu les 3 comunicacions que ara explicarà el Nicolás Martí i els seus autors, no? Quines són, no? I ara des del fons, si us gireu, i la càmera també, comencem, no? D'acord, perfecte. Moltes gràcies, Carles. Doncs comencem amb Ricard Oliva. Què és? Sí, perfecte. Anem-hi, doncs. Perfecte. Sí. Es pot desplaçar per a veure o des dels seus? Sí, podem venir a prop, sí. Visc a la Garrotxa i amb el meu dia a dia veig moltes pomeres a la Garrotxa. Veig molta concentració de pomeres tant a la Garrotxa com al Ripollès, sobretot aquí a la Ribagorça, a determinades zones del Pallars i a 2 zones de la Vall d'Aran. La qüestió era preguntar-la, aquestes pomeres tan concentrades en determinades zones podien tenir una utilitat diferent a l'alimentària per a les persones o pels animals? Per qüestions familiars porto unes pomeres, ben bé les pomeres em segueixen a la meva vida, porto una petita estació de pomeres, de 300 metres quadrats, i no he vist això, la poma no dona. És poma autòctona de la Garrotxa, doncs també m'interessa la sidra i he començat a pensar si en aquestes zones es podria haver produït sidra, com m'informava algunes fonts orals d'aquí. Efectivament, en un estudi de les varietats autòctones de la Vall d'Aran, de l'any 2010, va sortir testimonis que fins als anys 90 s'havia produït sidra, sobretot als pobles de Bosost i Les, aquesta zona d'aquí, i fins i tot havien tenir 3 premses d'oví i se les deixaven entre ells, al poble de Les. És molt interessant això, és a dir, que produïen sidra per consum familiar, en cap cas estem parlant de coses que s'exportessin. Posteriorment a això vaig documentar, de fet aquest estiu, en Xavier Llavot, un ramader del poble de Betesa, no sé si ho coneixeu, terme d'Areny de Noguera, on és el Carles, i aquest ramader havia fet sidra amb el seu tietavi fins a l'any 1990. Aquest estiu em vaig desplaçar al poble de Betesa i efectivament, si coneixeu el poble, està rodejat de pomeres i pereres, ja silvestrades moltes d'elles. Ell conserva fins i tot records de com produïa aquesta sidra, torno a dir, de consum familiar. En aquesta primera bota d'aquí que veieu, posaven el most, el suc de poma, un cop fermentava, la passaven en aquesta segona bota d'aquí. I això és una cosa bastant interessant, ja hi havia una certa tecnificació. Produeixo sidra a nivell també familiar i em va sorprendre aquest sistema.
ell sempre explica que la poma tenia tres objectius per la seva família. Primer de tot, vendre-la, perquè és una poma que es diu poma gaia, té molt baix índex de sucre i és molt bo per la gent que té el sucre alt. Això és el primer motiu, això és sagrat. El segon, l'alimentació d'ells, sempre han sigut ramaders, però la poma aquesta anava. I el tercer motiu, les pomes que no podien ni vendre ni consumir en feien sidra. El poble de Batés és interessant perquè al costat, els molins, sí que produïen vi, però, i a més està a prop de la zona de la Terreta, que produïa vi massivament, no? M'ha sorprès molt aquest tema del... Ja hi tornarem amb això. Saltem cap a la banda aquí de... Hi ha aquest punt de connexió entre Pallars i Ribagorça i en aquests dos pobles d'aquí, a Massivert, Malpàs, Castellars, en aquest poble el tècnic d'agricultura del Pallars, en Joc Roig, ha documentat també gent que produïa sidra fins als anys 60-70. Saltem una mica més cap al nord, en el punt 4, aquest punt d'aquí, veieu, això seria, aquí ha sortit una varietat de pomera que en Joc Roig ha documentat, que es diu poma, el nom popular que ha documentat antropològicament i etnològicament és poma de sidra. És a dir, aquí hi ha una varietat de pomera que està catalogada de forma per la Generalitat, al Departament d'Agricultura, i és poma estrictament per fer sidra. Vaig bé de temps o què falta? M'allargo molt o no? Puc tirar, no? Doncs aquí tenim una varietat de pomera que es diu poma de fer sidra. Les condicions de gust d'aquesta pomera en absolut són per consum de taula. És àcida, és verda, és astringent, per tant, efectivament és una poma de sidra. Si pugem cap al nord, aquí també tenim un poble que també produïa sidra fins als anys 80, també a nivell domèstic, i en aquest cas de la Vall d'Aran. Un altre cas interessant, ja última cosa que parlaré, i és, depenent de l'Ajuntament de Pont de Suert, en Xavier Ferrer Saún, que també té una plantació de pomeres de la marca Ribagorçanes, doncs ell, a la seva pròpia casa, ha documentat un pes de premsa de viga, aquí la veieu, i aquí veieu la viga. Comenta que aquests tipus de premsa ja no estaven en ús, ells, perquè és una mica empàtic amb el tema, ho han mantingut, es conservaven també diversos a la vall de Castanessa. És a dir, com a resumir de tot això plegat, no podem parlar d'una producció massiva de sidra, perdoneu, sí que podem parlar d'una producció massiva de vi, com ja s'ha dit una mica en aquestes zones d'aquí, Conca de Tremp, Terreta, etc. Però sí que hi ha determinades famílies que fins als anys 80-90 produïen sidra a casa al Pirineu català i aranès. I l'element singular d'això és que sempre eren famílies que per la situació econòmica seva no podien comprar vi. Però clar, estem parlant de... no podem comprar vi al poble de baix, vull dir, sí que hi ha una alta autosuficiència d'aquesta gent d'aquí. I com a coses també curioses, en el poble de Vilaller, doncs aquí a prop de la que surt del túnel de Viella, doncs s'ha documentat la pràctica etnogràfica que a la mainada dels xiquets els donaven suc de poma barrejat amb aigua per aconseguir una mica de suport alimentari en determinada part del segle XX. També he trobat una pràctica curiosa a Andorra, al poble de la Massana, que recull que feien les dones mentre filaven i cosien, consumien una mena de suc de poma. El terme Massana prové de poma, és també curiós el topònim, no? I bé, bàsicament això, després si algú té alguna pregunta, perdoneu-me, m'he liat una mica i no sé si m'he allargat una mica amb el temps. Ja està. Moltes gràcies. Sí que després podem mirar concretament els textos i tot, amb el micro. Doncs que deixem tots una mica lluny, potser, doncs podem passar a l'altra presentació de pòster de Josep Maria Prat sobre les colònies tèxtils a la Cerdanya. Bona tarda, podeu mirar a mi, si no cal que sí. mireu el coll. I Ja veureu
el pòster allà està, el podeu veure perfectament després. Sí, venim aquí com se Bueno, no cal, Bé, sí, gràcies. Doncs deia que aquí està el pòster i el veureu després. Com sabeu, les colònies tèxtils, aquí a la zona catalana del Pirinec i tot això, el Cardener, el Llobregat, el Ter, hi ha moltes colònies tèxtils, aquí al Ripollès, al Berguedà, però resulta, igual que a l'Astèrix amb els romans, a dalt de tot, al Pirineu, a un raconet, també hi havia colònies tèxtils. Hi havia 3 colònies tèxtils, concretament el riu Querol o Arabó. És a l'Arabó, els francesos diuen el Querol. Estan a prop de Puigcerdà i recullen l'aigua que ve del llac de l'Anós. Aquestes 3 colònies tèxtils, que van començar a finals del segle XIX, són la colònia Teixidor, la colònia Valira i la colònia Salvador, que després es va passar a dir Simón, que era la més important. Allí ja veureu a les fotos els treballadors de la colònia Simón, que eren bastants. Puigcerdà era un centre tèxtil molt important a finals del segle XIX, abans també ho havia estat. Amb la guerra es van tancar totes i solament vull comentar què passa ara, avui en dia, amb aquestes colònies tèxtils. Bé, la colònia Valira ja no existeix. Al seu terreny hi ha cases familiars adossades. La colònia Teixidor, que està al costat de la carretera que va de Puigcerdà a la Seu, una part són botigues, hi ha un veterinari, un taller de bicicletes, una altra part són magatzems i una tercera part són edificis abandonats. L'única que funciona d'alguna manera és la colònia Salvador, avui en dia colònia Simón, que realment aquesta hi viu gent a nivell particular. Hi ha una petita esglesiola o ermita que està tancada, hi ha uns safrejos que no funcionen i hi ha uns magatzems i sobretot hi ha naus industrials. El que és la fàbrica antiga solament queda un parell de ximenees. Realment les colònies tèxtils ja han desaparegut, ja no existeixen a la Cerdanya. I res més, si no vull dir res més sobre el tema, si aneu algun dia encara podreu visitar alguna cosa de la colònia Simón. Res més, gràcies. Gràcies per la presentació i molt sintètica, però una síntesi molt forta. Doncs encara un a càrrec de Luis Prieto sobre mines i minerals de l'inici del segle XX i final del segle XIX, crec. Doncs teniu la paraula. Hola, bon dia. Molt bé. Com hem anat sentint abans, el tema del ferro a la vall de Ribes va començar a decaure. Llavors, doncs, va aparèixer una altra possibilitat de fer negoci, que era explotar la pirita arsenical. Aquesta oportunitat va començar també a funcionar la Societat Aurífera de los Pirineos Orientales, que va començar a ampliar una antiga farga a Caralps. Aquest intent industrial, amb capital francès, no va acabar de funcionar, però va ser el primer intent de fer una explotació minera i una transformació industrial d'alguna manera ja més modernitzada. Les mines de la zona de Caralps i de la vall de Ribes eren així bastant un sistema una mica precari. El relleu el va prendre, en aquest cas, l'empresari i banquer i polític Manuel Girona Grafel, cap a finals del segle XIX, per formar una empresa amb el seu cunyat, que ja em direu, Joaquim Enric, i un altre empresari, que és gironès, que van començar amb aquesta empresa a
obtenir les concessions, és a dir, les concessions mineres no és que fossis un propietari, però sí que hi ha unes demarcacions que mentre paguessis a la hisenda espanyola podies fer unes exploracions i en aquest cas si trobes alguna cosa interessant podies fer les mines. En aquest cas van ocupar unes 6.000 hectàrees, quasi tota la vall. Llavors la producció d'arsènic es va posar de moda, diguéssim de moda, perquè es va començar a finals del segle XIX i a principis del XX el que seria l'agricultura sobretot intensiva arreu del món, més globalitzat cada cop més, i l'arsènic servia com un primer fitosanitari, fungicida i també un desinfectant pel tema de la ramaderia intensiva. Però a més, el mineral, la pirita, podria tenir unes certes quantitats d'or i de plata, a part de plom i coure. De cada tona es calculava, de cada tona, que és segons els estudis que van fer, de cada tona de pirita es podia extreure entre 30 i 50 grams d'or o de plata, a uns sistemes una mica agressius, per exemple, el que seria s'utilitzava mercuri per fer una amalgama i poder extreure l'or. Però clar, tenia un problema el senyor Girona. Allà no hi havia espai suficient per fer una empresa, perquè es calculava que amb aquesta extracció de la Vall de Ribes es volia arribar a entre un 15 i un 20% de la producció mundial. I allà no podia ser de cap de les maneres. Llavors s'havia de fer una fàbrica, una factoria a Badalona. Per què Badalona? Barcelona no podia ser, perquè estaven encara a l'Eixample de Cerdà funcionant, no interessava posar una fàbrica química que fos perillosa i teníem més a prop Badalona. Però hi havia un altre motiu. L'altre motiu era, si vols exportar, no podies dependre del Port de Barcelona. En aquell moment el Port de Barcelona estava molt limitat, a més s'havia de pagar els ports, s'havia de pagar el vaixell i el que és tot el parc del Maresme, fins a Mataró o més enllà, els vaixells el que feien no hi havia ports. Els vaixells es quedaven més o menys a 200-300 metres de la platja i els pescadors feien de traginers, diguéssim, portant des de la platja fins a carregar. Era un sistema molt precari, però no era el que volien fer per fer. Però clar, tot això, una cosa amb l'altra, va ser que aquest negoci, diguéssim, fos un fracàs, perquè no era normal. L'altre problema que en teníem, van construir unes vies mineres, un petit trenet, el petit trenet quasi de joguina, d'un ample de via de mig metro, que això no tenia capacitat per portar res, no es podia. I es portava màxim fins al lloc que es diu Rialp, és un lloc que està situat entre Queralbs i Ribes de Freser. I allà es traspassava altre cop, després de fer una mica de selecció del mineral, traspassava també a traginers, carros, etc. I es anava fins a Ripoll. Posa't dalt del tren de Sant Joan, unes plataformes, però intenta arribar a Badalona, perquè per arribar a Badalona havies d'agafar un enllaç ferroviari de Granollers, canviar de companyia, pagar un altre peatge, o si no, arribar a l'estació del nord de Barcelona, en aquella època, que és un cul-de-sac, torna enrere, ves a la bifurcació del Clot, torna a entrar, ves a l'estació de França, un altre cul-de-sac, torna a tirar enrere, ves-te'n a Badalona i a sobre la fàbrica, tal com estava instal·lada les vies, només podia entrar un vagó cada vegada. Gira el vagó en una plataforma, posa't cap a dins, i un cop allà hi havia els forns de calcinació. Clar, evidentment, això és impensable. És a dir, va ser
Què va passar? El 1905 va morir, suposo del disgust, el Manuel Girona, perquè no és un bon negoci aquest, i entremig s'ho va quedar els parents. Es veu que va haver-hi també un bon litigi, hi ha un litigi que això vaig acabar-ho d'investigar, però s'ho va quedar una empresa belga que no era res més que una empresa especulativa, perquè es va quedar en aquella època quasi tots els ferrocarrils de via estreta que s'havien de construir a totes les Espanyes, i això no tenia cap sentit. La qüestió és que això, mica en mica, l'extracció de la pirita va anar desapareixent. Es va portar pirita d'una altra empresa d'aquí les mines de Setcases, també, es va portar alguna cosa, però a poc es va anar abandonant l'explotació, es va tancar el que és la Farga, les instal·lacions, parts dels edificis encara existeixen, s'ho va quedar una empresa, una ordre eclesiàstica, encara està funcionant, els maristes, em sembla recordar, i la fàbrica de Badalona es va convertir en una altra empresa, que és la productora de bòrax, i fins fa poc que ho han retirat tot, s'han fet pisos i encara estan traient arsènic a la platja. Jo recordo fa molts anys que anava a banyar-me, em portaven quan tenia 8 anys a Badalona, i allà entre la refineria de la Camsa, la Cros i la Bòrax, que també treballava amb arsènic, jo no sé com potser per això estic així, no ho sé. No sé, vinga, doncs moltes gràcies i anem a dinar. Fem discussió. Doncs acabem les presentacions de pòsters. Ens queden uns minutets per fer preguntes, discussions sobre l'àmbit 2. Una pregunta? Sí. El premi sobre els rovellons, aquests rovellons els recollia la gent, els caçava la gent, o ja produïen tipus xampinyó? Ja es produïa. Com tipus xampinyó, això diria. No era els de buscar com es fa ara, però una mica el que hi ha volgut dir és que hi ha coses que a dia d'avui trobes una llauna de bolets, això ja estava inventat, ja la conserva ja del segle XIX. No sé si ja hi era, i n'hi ha molt més, perquè una molt ràpid, però per exemple té el cap un altre innovador, que és de la Franja, que és el senyor Sant Tiberi, la casa Sant Tiberi, que és una multinacional, un senyor que recull plantes, a diferència de les trementinaires, el que facin comercialitzar-ho d'una forma industrial. I això dels bolets hi és. Bé, s'hauria de pensar... El gos del xampinyó i la gírgola. Abans he parlat de la partida del Cadí, per poder produir més llet, el que fa és plantar prats. Els prats naturals no donen, per tant el que fa és rompudes i plantar prats perquè les vaques puguin produir més. Pot ser que s'hauria de pensar fer un col·loqui sencer sobre els bolets i les mobilitats, la industrialització i tot. Doncs bé, la discussió pot iniciar-se sobre la ponència inicial, sobre les comunicacions i també sobre les presentacions de pòsters. Doncs si teniu preguntes o alguns mots a afegir o
Si no, podem acabar aquesta sessió de molt interessant i amb moltes coses. Sí, us prego. Sí. Quan parlaves de tot això d'aquest moviment de les mules d'Occitània, de França, això no es repeteix al cantó més occidental dels Pirineus, País Basc francès, Home, ja, Aquitània, etc. no, allí la zona principal de producció és a la mateixa frontera, al Bearn, vale? Però no està tan orientat cap a les mules, sinó cap als rucs i els cavalls. I clar, la comercialització del cavall és molt complicada perquè allò sí que està fiscalitzat per les dos monarquies, no? Perquè clar, el destí final principal és l'exèrcit, no? I sí que hi ha un pas que arriba fins a Jaca, vale? De Jaca cap aquí, cap a l'est, ja és mules que entren dintre del circuit de l'Auvergne. Jo m'agradaria fer-te una pregunta, ja que tot el resultat el que has explicat. Això que deies del tipus de mula forta, més allò, era per raça? Jo tinc entès, que sempre havia sentit a dir, que clar, la mula és creuament d'ase i de cavall. Pot ser la femella euga i el mascle ase, o al revés. Pot ser la femella somera i el cavall. Diuen que allò de l'ase català, aquell del guarà, era molt bo perquè era bastant gros com a ase, per semental, per cobrir eugues, diguéssim, criadores. I aquest tipus de mula era més grossa que l'inversa. Sí. Que quan, diguem, la femella era petita, quan la femella era gran, millor que la femella petita, que la femella fos euga, i no somera. Doncs, No sé si també un tema de races. Sí, evidentment té a veure la raça del ruc i de l'aigua, clar, això és bàsic. Per això, a la zona del centre de França, de l'Auvergne sobretot, ja amb la crisi del segle XIV, amb la caiguda de les zones de conreu i després amb la crisi climàtica hi ha una especialització, o sigui, hi ha moltes terres de pastura, hi ha una especialització en creuament d'eugues de raça, o sigui, grans, amb rucs potents. Llavors, clar, aquí teníem el guarà català i el que se va intentar és precisament importar raça bretona, etc., per tindre animals grans los dos per generar, per crear. Eugues bretones. Sí, bretones. Per fer animals grans. Sí, Bruno. Gràcies per la comunicació. Potser quantificar les mulets intercanviats entre França i Catalunya al segle XIX o al segle XVIII o no? Al XVIII és molt difícil. Al XIX tenim més informació. Tota Catalunya és difícil perquè, clar, hi ha molts punts d'entrada, però la Vall d'Aran estem parlant d'un mínim, al segle XIX, un mínim de 3.500 anuals. I el rest? A més de les 1.200, clar. Estem parlant de gairebé 5.000 caps de mules que entren lletones a Catalunya, per la Vall d'Aran. Clar, hem de sumar les que entren per Andorra, hem de sumar les que no sabem quantes són, les que entren per la Cerdanya, sobretot, bàsicament aquests 3 punts, que Déu-n'hi-do, a veure, una cosa està clara, sense la recria d'aquests animals que venen de França, a Catalunya no hi havia mules, no hi havia suficient, no es produïa prou. I això que gran part marxen fora de Catalunya, València sobretot, i totes les que van cap al mercat de Saragossa que van destinats a Madrid. Però Espanya se forneix dels animals grossos portats de França pels Pirineus. És una qüestió ecològica, o sigui, la quantitat d'herba que hi ha a tantes zones de França, per climatologia, a Espanya no la tenim. Llavors aquí no es pot produir animal de peu rodó amb tanta profusió com allà. La vi sí que tenim vi.
I no, sí, no, ens reïm, però la documentació... Raïm. La documentació deixa clara, sempre que es pot, aquest vi de 20 graus, de 20 i pico, sempre que es pot, salta a França, perquè allà sí que el demanden, clar, es valora. Diguéssim que a partir de la guerra del Tractat dels Pirineus ja és tot un problema, suposa un problema de mantenir les relacions comercials que hi havia abans, que ja eren poques. Fins al segle XIV sí que hi ha una relació extraordinària. Penseu que les tendes de l'oli, les tendes, els centres comercials dels pobles del Pirineu, que creen els ajuntaments, entre cometes, se creen perquè s'ha trencat el comerç que hi havia abans. Abans no n'hi havia de tendes. Hi havia un mercat més obert, més lliure i hi havia més circulació. Que no tenim documentat? No, no tenim documentat, però hi havia. I era perquè és el moment que no entren aquests productes que se creen les botigues. Gràcies. Doncs l'Antoni té una pregunta també. Sí, tota aquesta investigació que has fet de les mines i minerales, has localitzat el nom del Vilallonga? Sí, aviam, és que també al principi el Vilallonga havia pensat incloure'l, però em posava en un jardí, per veritat, perquè ells dos sí que es van posar d'acord, d'alguna manera. El Vilallonga va agafar les concessions tirant cap a Planoles pel tema del ferro. Sí. I ells, els altres, els del Girona i companyia, cap a la dreta, diguéssim, però tocant a el que seria Núria i tot. Però clar, tot això sobre el paper, sobre el plana, no vol dir que ja estiguessin foradant tot arreu. Què va passar amb el Vilallonga? Ells dos es van posar d'acord, més o menys, o pretenien posar-se d'acord, perquè com que era un problema transportar tot el que pretenien fer fins a Ripoll i no tenien clar el de continuar el trenet aquest, de continuar-lo fins a Ribes, perquè amb això no es podia transportar això, s'intentava fer llavors doncs allargar la via ampla del tren de Sant Joan fins a Ribes. Però ja, bueno, em sembla que més o menys sí que hi ha diversos treballs, no sé si és vostre també, però la cosa no va tirar endavant. Llavors ja van fer un altre projecte que era fer un telefèric industrial. Això sí que existeix el projecte, passa que no es pot consultar perquè em sembla que el vaig veure amb autocolecció a 300 euros al programa. Això no m'interessava gaire, però sí que existeix, no existia això. Però també què feia el Vilallonga? Volia instal·lar una indústria siderúrgica, com que ell tenia contactes amb altres zones de Vizcaya, per família i tot això, però això per sort era inviable. I a més em sembla que també, jo el poc que he llegit, el ferro, la quantitat i també tot aquest tema de la pirita no donava per tant. Va passar una mica com les mines de carbó de Sant Joan, que molts estudis, moltes històries, però al final és una quantitat i un material una mica pobre. És el que no hi havia per tant per muntar algun tipus com el País Basc. No podia ser. Gràcies. Continuo. D'acord. El Vilallonga era de Darnius, s'emparenta amb l'Osbarra del País Basc, i a continuació apareix en aquest projecte de mines i minerales. Fins i tot demana una concessió d'un tren de Ribes a Ripoll, abans del Transpirineu, però el que és més interessant és que a continuació el Vilallonga, per mig d'un seu cunyat, és els que munten l'empresa que fa la central elèctrica de Darnius. La primera central elèctrica que envia electricitat a 30 km. O sigui, fixeu-vos que el Vilallonga, a pesar que ja està instal·ladíssima al País Basc, amb la Ibarra, amb la Santa Ibarra, doncs el tio continua tenint aquestes connexions a la vall de Ribes que van tirant, no? O sigui que el
almenys Dalló és una empresa de capital basc. O sigui, com veieu, és tot un món que es va sempre connectant de manera molt curiosa, a vegades. Bé, gràcies. Doncs tenim encara una pregunta. Jo li volia preguntar també al Lluís si saps si hi ha alguna relació entre aquests germans Girona i els germans Ignasi i Casimir Girona de la Fundació Girona. Que seria... Una relació familiar o Sí, no, empresarial. tots germans. El Manuel era el que portava la part política. Sí, la part política l'Ignasi, tots els germans, i la germana, l'Esperança Girona Rafel, estava casada amb el Joaquim Enric, on també participava en això. El que passa és que tant el Joaquim Enric com l'altre, el gironès, o sigui, el Girona estava una mica a l'ombra, i aquests donen la cara, perquè era associat en comandita. Comandita què vol dir? Que tu gestiones, però el qui porta els diners soc jo, o alguna cosa així, no tenia jurídicament. I sí que tenien relació. El que passa és que després, quan va morir el Manel, l'any 1904 o 1905, alguna cosa va passar entre ells que van denunciar a l'Enric, entre els germans contra l'Enric. Alguna cosa va passar. Passa que tinc alguna cosa preparada per anar al col·legi de notaris per aviam si es troba alguna cosa, què és el que passa. Però hi ha algun lío així important familiar. A més, perdó, que això m'he oblidat, quan m'he començat a dir es pagaven a 1.000 pessetes la tona del producte aquest comercial per exportar, el 1904-1905, quan es va morir el Manel, va baixar a 300 de sobte. O sigui, tot plegat, tot aquest muntatge. O sigui, es va planificar una gran indústria de moltes coses, però la planificació del transport, de la logística, etc. Fins i tot les botes on es portava el pols d'arsènic, les botes es feien també a la vall de Ribes. O sigui, es transportava amb el tren, tot això, no solament el mineral, sinó que a més les botes, em sembla que era per fustanyar o alguna cosa així, algú vaig llegir, que es feien les botes aquí, no eren unes botes de vi, perquè no podia ser amb la fusta, però era suficient per portar aquests envasos. Però ja n'he investigat més perquè això és una novel·la. Bé, doncs, gràcies a tots, felicitats per la feina i doncs us proposo d'acabar aquí. Ara mateix, doncs, per dinar, falten 5 minuts aproximadament abans de les 2.